Molt bé, ara prepararem un puré de fruites amb pol·len, oi que sí? Això mateix. Molt bé. Farem un puré també d'una manera molt tradicional, on utilitzarem 4 fruites. Per un costat, el suc de taronja, després una mica de poma, pera i plàtan. Molt bé. Tot això ho triturarem amb una mica de cereal integral i un polsim de pol·len. Molt bé. Sobretot recordeu, el pol·len és un sucre, per tant, sempre ho farem controlant la quantitat. I els cereals, que seran integrals, són una fècula, per tant, controlarem sempre molt la quantitat i ens ajudaran a donar consistència al plat final, Ho fiquem tot, doncs, al Thermomix. Tot el Thermomix. Molt bé. I, per últim, aquesta miqueta, una punteta de pol·len. Perfecte. Vinga. I això ho deixarem, 2 minutets, perquè quedi tot triturat i es faci com una mena de puré. Bé. Ja tenim el puré totalment fet. Ens ha quedat, com et deia abans, un puré de fruites de la manera més tradicional. Aleshores agafarem un plat, així que sembli com una mena de crema. Molt bé. Es tracta d'un postre una miqueta diferent, però sempre recordeu que serà un postre amb fruita, però en aquest cas l'hem fet una miqueta diferent i hi ha una miqueta de pol·len i de cereals. El pol·len és un sucre, per tant, sempre controlant la quantitat, i els cereals integrals també són una fècula, per tant, poqueta quantitat, perquè el plat no en surti molt ric en calories.